els premis sí que volíem fer una menció especial del jurat, dels membres del jurat, a la millor veu, i és per a l'agrupament Escolta Creixent. Nosotros atentos. El rostro no va a ser. El premi a la millor posada en escena és per a Agrupament Escolta Coinor. Lo sabía. ¿Sí? Me voy a quitar la pañoleta por si acaso. El premi a la cançó més solidària és per al Grup Scout Orión. Iba a decir Scout no sé qué, ¿cómo se llama eso? ¿Cómo se llama? El premi a la millor cançó Scout és per al Grup Scout Cairós. Eso. Sí, pero sí. Es que si no n'hi ha premi no passa res, no se preocupe. El premi a la cançó més original és per al Agrupament Escolta Yaguata. Bé, i per últim, el premi a la millor cançó del Festival de la Cançó Scout és per al Grup Scout ITER.
Moltes gràcies als membres del jurat.